Bueno, jo sóc en David Companyon. El Ramon, quan parlava aquest matí, em va dir que m'hauria de presentar jo mateix. Abans ho deia el company, membre de la Coordinadora Nacional de Catalunya en Comú, que com sabeu més o menys doncs és una formació que no fa gaire que nascut. Dintre d'ella hi ha diferents organitzacions, gent que no ho és de cap. Jo sé que sóc d'Esquerra Unida i Alternativa. I dintre d'Esquerra Unida i Alternativa doncs, també tenim diferents organitzacions. Soc d'una organització que es diu l'Aurora, organització marxista, que ens reclamem de la tradició del PUM. I, bueno, a part d'això, doncs, no sé, tinc 56 anys, 3 fills i sóc avi. ¿Vale? Bueno, aquest dematí he tingut una estona, m'he escrit alguna cosa que em venia pel cap i bueno, no sé si ho llegiré tot, perquè... com deia la Natàlia, l'important aquí és el debat. No? Però bueno, com us deia, jo pertanyo a una formació que és d'alguna manera on sentim hereus del que va significar el Partit Obrer d'Unificació Marxista, el Joaquim Maurín i l'Andreu Nin. L'Andreu Nin, com sabeu, si no ho sabeu, és fill d'aquí el cantó, del Vendrell, i ell en els anys 30, el PUM, va defensar, jo crec, en la teoria i en la pràctica, què volia dir que el dret a l'autodeterminació és inalienable dels pobles. Com a condició de cada un d'aquests pobles, és un dret que tenen i al mateix temps no és, pot estar condicionat, és incondicional. Aquesta reflexió m'ha portat a una frase que sempre havia recordat de Marx, per tant l'he tingut temps per buscar-la. Marx no va escriure molt sobre... Bueno, es diu, Marx no va escriure gaire sobre el tema nacional. No és exactament cert, hi ha molts escrits tant de Marx i d'Engels, sobretot sobre la qüestió polonesa. Polònia en aquell moment van arribar a dir que era el baròmetre d'Europa, sempre entre l'imperi rus i Alemanya, i per tant, quan estaven parlant de que Polònia era el baròmetre d'Europa, no estaven exactament parlant de la classe obrera polonesa, que evidentment també existia, sinó d'un problema nacional que tenien en el cor d'Europa. No? Hi ha un escrit seu, una carta que escriu Marx en el Consell Central de la Primera Internacional a Londres sobre el problema irlandès, que d'alguna manera, si teniu interès, ho podeu anar-ho trobant, i va anar variant la seva posició sobre Irlanda i va acabant escrivint el següent. Diu, és un escrit, us deia, la secció britànica de la Primera Internacional, diu, la primera tasca del Consell Central de Londres és la de despertar en la classe obrera anglesa la consciència de que l'emancipació nacional d'Irlanda no és per als obrers anglesos, no és per a ells una qüestió abstracta de justícia o de sentiments humanitaris, sinó la primera, no diu la quarta, diu la primera condició de la seva pròpia emancipació social. Seguia l'escrit dient que venia a dir-los que o es posaven al cantó de la llibertat d'Irlanda o sempre estarien sotmesos a les cadenes de la seva pròpia burgesia. I és una reflexió per a molts d'aquells. Quan anava escrivint, a mi m'interessa molt debatre, si pot ser aquí tothom és de la CUP, doncs debatrem poc, però a mi m'interessa molt debatre en aquells que tenen dubtes sobre aquella que fer a l'1 d'octubre des d'una perspectiva d'esquerres. I per tant he anat construint-lo una miqueta així. Per tant, diríem, no era un missatge sobre la llibertat d'Irlanda adreçada al poble d'Irlanda, sinó als obrers anglesos dient-los no us alliberareu mai de les cadenes de la vostra burgesia, sinó us poseu del cantó de la llibertat d'Irlanda. Un altre, ara justament farà 100 anys el mes d'octubre de la Revolució Russa, de la Revolució Bolxevic, i entre la Revolució de Febrer, que va fer fora el zar, i la Revolució Bolxevic, va passar el següent, un altre país, Ucraïna, 30 milions d'habitants, sotmesa durant segles a l'imperi tsarista. En aquell moment, la Duma d'Ucraïna decideix fer un requeriment al govern provisional que es deia rus, que ja havia fet fora el zar i que estava composat, diguem, per els cadets, socialrevolucionaris i els menxevics, diferents faccions de la socialdemocràcia, per dir-ho així, russa. Era l'11 de juny de 1917, pràcticament fa 100 anys. I
demanaven, deien el següent, diu, sense separar-nos de Rússia, sense desprendre'ns de l'estat rus, el poble ucraïnès creiem que té dret a disposar de la seva pròpia vida i de la seva pròpia terra. Totes les lleis per les quals es determini l'ordre d'Ucraïna només podran estar promulgades per l'Assemblea d'Ucraïna. Això va tenir una contesta, que segurament us recordarà 100 anys després alguna que tenim aquí a la vora, en la qual deien, li contesta el govern rus, un govern, diguem, revolucionari, en aquell moment, havia acabat de fer fora el zar. Diu, el procedir dels ucraïnesos és un atemptat directe a la llei i exigeix l'aplicació immediata de rigorosos i els legítims càstigs. Vaja, pràcticament com si els haguessin portat a la caserna de la Guàrdia Civil de Travessera de Gràcia, allà al barri de Gràcia. No? Què els hi contestava Lenin? Que ho feia des d'una posició, diguem-ne, intento no enrotllar-me, diguem federalista, però no el federalisme prostituït que ens han donat avui en dia, sinó ell fa tot un discurs, no us el poso aquí, sinó com caldria convèncer els ucraïnesos de que no separessin dels russos. Li diu el següent. Diu, cap demòcrata, ni molt menys un socialista, s'atrevarà mai a negar la plena legitimitat de les exigències ucraïneses. Cap demòcrata tampoc podrà negar, atenció, està dient demòcrata, no està dient revolucionari, bolxevic i tal i qual. Cap demòcrata podrà tampoc negar el dret d'Ucraïna a separar-se lliurement de Rússia. Només el reconeixement absolut d'aquest dret ens permet plantejar una lliure unió entre ucraïnesos i russos, una associació voluntària de dos pobles en un sol estat. Només el reconeixement absolut d'aquest dret pot trencar aquesta pràctica completa i de manera irrevocable amb el maleït passat tsarista, que va fer tot el possible per causar el distanciament mutu entre dos pobles tan afins entre ells per al seu idioma, territori, cultura i història. El maleït tsarisme va convertir els russos en els botxins del poble ucraïnès i va fomentar aquest odi contra els ucraïnesos, tant que fins i tot van arribar a prohibir als nens ucraïnesos parlar i estudiar en la seva llengua. Els demòcrates i els revolucionaris russos, si volen ser veritablement demòcrates i veritablement revolucionaris, han de trencar amb aquest passat, han de reconquerir per si mateixos, pels obrers i camperols de Rússia, la confiança fraternal amb els obrers i amb els camperols ucraïnesos. I això només pot aconseguir-se des del ple reconeixement dels drets d'Ucraïna, inclòs el dret a la seva lliure separació. Tot això perquè hi ha moltes vegades que des d'una òptica que s'anomena internacionalista, el que es ve a dir és que els drets nacionals són una cosa de la burgesia i que les classes treballadores el que han de fer, clar, sempre parlant de les classes treballadores espanyoles, mai pensen en les classes treballadores franceses o de Portugal, no? Sempre, curiosament, parlant d'un determinat estat. Com podeu veure, podria seguir la posició, en aquest cas, de Lenin, que hem de veure que després de la revolució d'octubre, una de les primeres mesures que va fer el govern revolucionari bolxevic va ser donar la independència a Finlàndia, que és un tema també interessant perquè després de la revolució d'octubre hi ha unes eleccions a Finlàndia, guanya un govern de dretes, proclama la independència i els bolxevics no diuen no, com és un govern de dretes no li donem la independència, no, reconeix que tenen el dret, com acabàvem de llegir aquí, a la seva separació, i des d'aleshores Finlàndia és un estat lliure. Acabo la visió una mica històrica amb el Nin. És un escrit de l'any 1934, abans del 6 d'octubre de 1934. En aquell moment tenim la conformació de l'Aliança Obrera, que dona peu a la Revolució d'Astúries, però també els fets d'octubre aquí. I diu el següent, ja que reconeixer que Andreu Nin és un dels pocs revolucionaris que ha treballat molt a fons la qüestió de l'emancipació nacional. Diu així, el moviment nacional a Catalunya, pel seu contingut i per la participació de les masses populars, després m'hi referiré, us ho marco perquè per mi és molt important, diu, pel seu contingut i per la participació de les masses populars, és allò que coneixem aquí com la mobilització que hem viscut a Catalunya, diu ell, en el moment actual, un factor revolucionari de primer ordre. I d'aquí es dedueix clarament l'actitud que ha d'adoptar la classe treballadora. I diu tres coses bastant simples. Diu, un, sostenir activament el moviment d'emancipació nacional de Catalunya, oposant-se activament a tota temptativa d'atac per part de la reacció. Segon,
defensar el dret indiscutible de Catalunya a disposar lliurement dels seus destins, sense excloure el dret a separar-se de l'Estat espanyol si aquesta és la voluntat del poble de Catalunya. 3. Considerar la proclamació de la República Catalana com un acte d'enorme transcendència revolucionària. Bé, acabo les cites amb una que m'agrada bastant, amb una Engels, en una carta amb uns companys del Partit Socialdemòcrata Alemany de l'època, parlant sobre què era el marxisme. Engels els diu, mira, el marxisme no existeix, en tot cas, és a l'anàlisi concret de la realitat concreta. Per tant, anem a l'anàlisi concret de la realitat concreta de la que tenim aquí a Catalunya. Però, com podeu veure, el concepte del problema nacional o de l'emancipació nacional dels pobles no és una cosa que ens haguem inventat aquí i que ens vingui d'ara. Té uns quants segles d'història. Els catalans, com a mínim, més de 300 anys d'història. Hi ha molts altres pobles que sempre han lluitat per la seva emancipació nacional, entenent, com a gent d'esquerres, que si tot és lluita de classes, l'emancipació nacional també ho és. I, per tant, l'emancipació nacional d'un poble també té un fortíssim contingut social, sens dubte. Però vaja, diguem, això ja ve de lluny i en qualsevol poble hi ha unes classes, diguem, que dominen, que són les classes dominants, sobre unes altres classes que són subalternes. Classes n'han existit sempre. Actualment avui podríem parlar doncs, de burgesia, petita burgesia, classes treballadores, classes populars, etc. Encara que la determinació o la determinació de les paraules hauria de ser el més científica possible, les classes segueixen existint. Només caldria veure amb aquesta crisi o estafa qui s'ha enriquit més i qui ha perdut més. No? Doncs mira, aquí teniu una definició de classes. Per tant, ara tenim per endavant una cosa que alguns li diuen referèndum, uns altres li prefereixen dir mobilització. A mi, vagi per endavant també, que per entendre, jo l'1 d'octubre seré voluntari, votaré i votaré sí. D'acord? Dit això, intento anar també a la reflexió. D'on ve l'1 d'octubre? Com a mínim, hauríem de convenir que ve de 525 consultes que es van fer arreu del territori de Catalunya. En el meu barri, a la Vila de Gràcia, va ser una gran sorpresa. Va votar la meitat del cens. Espectacular. Aquells que portem tota la vida reclamant el dret a l'autodeterminació, que anem als congressos i que ho posàvem allà i que, en fi, era jo com una miqueta, ho posàvem el diumenge perquè s'havia de posar, però que quan va arribar un moment en el qual allò ho vam portar al carrer, la resposta, en general, dels independentistes més convençuts o aquells que no ens definim com independentistes però que són favorables a la independència, va ser una sorpresa. La mobilització va ser molt gran. D'on veníem amb això? Si jo us pregunto quins són els articles que el Tribunal Constitucional va escapçar de l'Estatut de Catalunya, difícilment me'ls direu. Però a que tots recordeu entre el referèndum del 2006 i la sentència del 2010 la sensació, bueno, per dir-ho així, d'humiliació que va patir el nostre poble, de maltractament, de que hi havia alguna cosa que s'estava trencant, perquè efectivament, malgrat que en el referèndum de l'Estatut va participar només el 49% de les dificultats que va haver-hi perquè s'aprovés, en fi, que podien fer de les visites del Mas, el Zapatero, etc., tot això, la realitat és que, diguem, qui expressa la sobirania del poble de Catalunya, que és el Parlament espanyol, i qui expressa la sobirania del poble del poble de Catalunya, que és el Parlament de Catalunya, i qui expressa la sobirania del poble espanyol, que és el Congrés dels Diputats, havien arribat a un acord sobre un estatut, no entrem en lo del Ribot i el Guerra i companyia, va haver-hi un referèndum, es va sancionar aquest referèndum, i actualment la realitat és que l'Estatut de Catalunya és un estatut que no ha estat votat per al poble de Catalunya, i això és rellevant, perquè
un pacte de sobiranies referendat per al poble, va ser canviat per un tribunal constitucional. I això el que ha fet és trencar aquest pacte, que ens agradarà més o menys, podem parlar del règim, però trenca un pacte entre dues sobiranies i no ho fa des de la voluntat popular, sinó des d'un tribunal que són 12 persones, que el que mostra que en aquest règim aquestes 12 persones, o 12 galifardeus, digueu-li com vulgueu, manen més que un poble. Manen més que la voluntat de dos parlaments que expressen la seva sobirania d'arribar a un acord. I en paraules del Pérez Royo, un constitucionalista andalús res sospitós de ser independentista català, això va implicar un cop d'estat, va implicar un trencament. D'aquí hi ha que entendre la manifestació del 2010, però sobretot tot el que hem viscut a partir del 2011 amb una voluntat claríssima per part de la majoria d'aquest poble, ja no només de reivindicar el dret a decidir, sinó la voluntat d'exercir aquest dret a decidir. I en el que estem, a davant de l'1 d'octubre, ja no és amb la proclama del que volem ser, sinó d'exercir el que som. I això és l'1 d'octubre. I l'1 d'octubre significa això. Independentment ara, en fi, de que, després hi entro, de que es convoqui la llei del referèndum, etc, de les garanties que hi hagi, en fi, és tot un altre debat interessant. Però el que significa aquest 1 d'octubre és materialitzar la voluntat d'aquest poble d'exercir la seva sobirania. No és una altra cosa. I aquí podrem votar sí o votar no, o abstenir-te, o votar en blanc. Però jo el que us vinc avui a dir aquí és que voteu. És que voteu. La participació serà clau. És el que legitimarà tot allò que hem estat fent fins ara. Ens ho podem enfocar d'altres maneres. Aquesta República Catalana és urgent per a les classes populars? Sí? No? Ho dic perquè votar també implica deliberació. Ens hem de fer aquesta pregunta. Aquesta República Catalana és urgent? Per mi sí, però és només la meva opinió. Jo crec que per les classes populars ho és. Simplement, almenys us apunto una reflexió. Crec que les classes populars estaran en millors condicions per enfrontar-se a la seva pròpia burgesia si a aquesta burgesia li han trencat el seu vincle amb l'oligarquia espanyola i el règim del 78. Bé, bueno, podien haver-hi 18 reflexions més, però per mi aquesta és fonamental. Trencar el que significa, perquè hem tingut aquí naturalment uns virreis d'aquest règim del 78, etc, etc. Trencar això jo crec que és bo per a les classes populars. Siguin aquestes classes populars nacionalment catalanes, espanyoles o d'on vinguin, que aquí també hi ha gent de molts llocs. Hi ha una altra cosa que per mi em motiva. Bé, hi ha una que em motiva molt. Poder votar si hi ha una república em motiva moltíssim, però al marge d'això, jo crec que s'ho devem a totes les generacions que han lluitat i han mort per la República Catalana. Per mi és una altra cosa que em motiva moltíssim. No només contra el franquisme, però naturalment també contra la negra nit que ha significat el franquisme. Sobre les garanties, la història de l'Estatut, el pacte de sobiranies, el referèndum, el Tribunal Constitucional que tenim avui en dia. Compte que el Tribunal Constitucional que tenim avui en dia no és el de l'any 2010, L'han reformat. L'han reformat donant-li una capacitat de ser jutge i pare alhora, que és el que, en la situació que ens trobem exactament ara. I això no només el règim del 78 i les classes oligàrquiques espanyoles ho utilitzaran contra el procés sobiranista català, ho utilitzaran també contra les classes populars d'arreu de l'Estat quan aquestes tinguin la capacitat d'iniciar un procés constituent que avui en dia encara no existeix a Espanya o d'intentar canviar el règim, sens dubte. Això ha vingut, no és gratis, no desapareixerà només quan intentin derrotar el moviment sobiranista català. Per tant, estem en una onada d'involució i repressió claríssima. Quan he escrit això, després he parlat amb el Joan Ignasi Aleni, m'ha explicat com ha anat la declaració d'avui. Està claríssim el que s'està fent, no? Estan preparant i posant les condicions perquè hi hagi un estat d'excepció a Catalunya, sens dubte, això és així. No, és a dir, els que pentirem una mica canes ja ho hem viscut una miqueta, això és així, i estan situant-se aquí. Que algú que representa el Joan Ignasi Aleni, el Pacte Nacional pel Referèndum, que era la voluntat d'expressar
una proposta de pacte amb l'estat espanyol per poder fer un referèndum, entre cometes, amb totes les garanties, sigui cridat a declarar a davant de la Guàrdia Civil, ens explica algunes coses. Aquí difereix una miqueta de la Natàlia, en el sentit de l'estat espanyol és irreformable, no sé què més, i tal i qual, i així. Sens dubte, en les actuals circumstàncies és així. Ho serà sempre. Bueno, jo podria tenir els meus dubtes, però crec que és important també a l'hora de que puguem dialogar amb gent que nacionalment es pugui sentir espanyol o que voti no, que tingui dubtes, no dir que tot és impossible, en aquest sentit. En les actuals circumstàncies, torno a aquella cita que li deia l'Engels, en l'anàlisi concret de la realitat concreta, sens dubte és impossible. I que avui hagin fet passar el Joan Ignasi i Helena el Pacte Nacional per Referèndum, a les 4.000 entitats que hi ha darrere i els 500.000 que van signar perquè hi hagués aquest referèndum pactat, ens mostra que és impossible. I per tant, en l'anàlisi concret de la realitat concreta, el que tenim a davant és l'1 d'octubre, no tenim una altra cosa. I per tant, l'1 d'octubre, un no pot ser neutral a davant de l'1 d'octubre. És com deia el Desmond Tutu, no? Quan un és neutral a davant de les injustícies, el que situa és el cantó del que comet la injustícia. Per tant, a davant d'un estat que et nega, o sigui, que porta el Joan Ignasi i Helena a declarar el quarterillo de la Guàrdia Civil, un no pot quedar-se neutral. Recordeu allò que us deia abans, eh? Ni cap demòcrata, ni cap revolucionari, ni cap socialista pot quedar-se neutral davant d'una cosa d'aquesta. Perquè ets socialista, perquè ets revolucionari o simplement perquè ets demòcrata, però no pot quedar-se neutral davant d'una situació com aquesta. És un acte de desobediència el que farem a l'1 d'octubre? Sens dubte. Vamos, està claríssim. No n'hi ha un altre. No n'hi ha un altre. Jo no sé, jo no conec a ningú que no vulgui el referèndum pactat. D'acord? Sí que conec gent que si el referèndum no és pactat no volen el referèndum. En realitat, aleshores aquí tenim potser un problema d'entendre que la sobirania, si diem que la sobirania, és a dir, que volem la plena sobirania de Catalunya, aquesta sobirania no pot estar tutelada per l'estat espanyol que la nega. És impossible. I per tant, l'afirmació que Catalunya és una nació soberana i té el dret a exercir aquesta sobirania, insisteixo, no pot estar tutelada per l'estat espanyol i implica unilateralitat a l'hora d'exercir-la, en la mesura que és impossible pactar-la. No ens han deixat una altra via. La via que ens deixen és la de rendir-nos. Haurem de veure si això és el que volem o no. Jo no. Jo no em vull rendir. Ara també, la llibertat no cau del cel. Mai cap llibertat, mai cap dret ha caigut del cel. Sempre s'han conquerit. I el que estem a davant de l'1 d'octubre és a davant, cert, d'una finestra d'oportunitat, però sens dubte també, això no és la revolució dels somriures, com a alguns els agrada dir. Tampoc vull dir que va costar sang, sudor i llàgrimes, però que no ho sé, tant de bo que no. Però que sí que podem veure de totes les lliçons de la història és que la llibertat no és una cosa que caigui de franc. I també de tota l'experiència que tenim, sabem que l'única lluita que es perd és la que s'abandona. Per tant, renunciar ara és perdre aquesta lluita. I no la podem perdre. I ni podem abandonar-la. Almenys jo us parlo per el que jo faré. Ja ho he dit abans, que jo m'aixecaré com he fet. El 9 de novembre què va passar? El 9 de novembre, doncs, que alguns es vam aixecar a les 7:30 del matí, vam anar davant dels col·legis, per si els tancaven, que fer el que fos a davant d'aquells col·legis. Però jo no sabia a les 7:30 què passaria a les 8:30, No sabíem si allò ens passaria. Ni sabíem que anaven a votar 2.300.000 persones. No ho sabíem, tampoc. Podia haver anat a votar una altra xifra, menor o major. Per què va ser un èxit? Perquè es va mobilitzar la gent. I va ser la gent la que va desafiar el Tribunal Constitucional, no el govern de Catalunya, que va intentar fer un procés dintre de la legalitat que en aquell moment existia. I aquí teníem un dubte. Tenim el 9 de novembre, és evident que a l'estat espanyol el que intenta és infundar la màxima por possible, etcètera, etcètera, etcètera. Només hi ha una cosa que farà canviar la por de bàndol, que és la nostra determinació a que l'1 d'octubre es celebri. No n'hi ha una altra. No n'hi ha una altra. Per tant, què fer davant de l'1 d'octubre? I acabo ja. Home, primer de tot, que es convoqui, perquè encara no el tenim convocat. Segon, que s'aprovi la llei del referèndum. Bàsic.
perquè les garanties o la capacitat o com ha d'anar a partir d'una llei que tinguem. I en quan el tinguem convocat i hi hagi una llei del referèndum, què hi ha que fer? Insisteixo, defensar-lo. Perquè si no fem pinya entre tots els que creiem que aquest 1 d'octubre hi ha que defensar-lo, hi ha uns que guanyen i hi ha uns altres que perden. Els que no teniu clar si heu d'anar a votar, penseu qui guanya si l'1 d'octubre és un fracàs. Qui guanya? Jo vull que els que no volen el referèndum, és a dir, el PP, el PSOE i Ciutadans, es fotin una hòstia ben donada a l'1 d'octubre. Que perdi el PP. Algú vol que guanyi el PP? Bueno, m'imagino, espero que d'aquí no. Però, no, no, però heu de parlar amb la vostra gent, quan esteu en família, en el bar, etc. No veieu que si l'1 d'octubre aquest poble no pot aixecar-se per la raó que sigui, qui guanya no només és el PP, sinó que és un règim que és absolutament demofòbic. I per tant, insisteixo, l'1 d'octubre és una oportunitat que no ens podem deixar perdre. Hem de guanyar nosaltres com a poble i han de perdre ells. I els ells ja sabem qui són. Aquells que com van conformar aquest estat, l'exèrcit, l'església, els terratinents, les oligarquies, i que han seguit manant durant segles. No és una qüestió de segles, això. És una qüestió dels que han manat sempre. I l'1 d'octubre forma part d'una revolució democràtica d'aquest país, sens dubte. I els que tingueu dubtes sobre això, penseu quina és la baula més feble del règim del 78. Sens dubte, la mobilització social i popular que hi ha a Catalunya. Per tant, si algú de vosaltres té, diguem, des de posicions d'esquerres, dubtes sobre què fer l'1 d'octubre, jo us diria, i no sou independentistes, jo diria que no veiéssiu mai en la independència un enemic, sinó un aliat de les classes populars i, per tant, també de l'esquerra. El nostre enemic, en tot cas, és un estat que ens nega el dret a decidir, també els que vulguin votar que no, perquè no és obligatori ser independentista. No és un més demòcrata perquè sigui independentista. I qui vulgui votar que no, que voti que no. Jo he explicat, és a dir, de votar República i quedar-me igual, no sé, ho tinc una mica, jo ho tinc clar, però entenc que un altre no pugui veure-ho. Però un no es pot quedar en el sofà de casa mirant per la tele, que és el que passa l'1 d'octubre. Una altra lliçó que ens dona la història és que mai res s'ha canviat des del sofà de casa. Tinguessis tele o no tinguessis tele. Mai. Només els pobles, quan s'han mobilitzat per conquerir un futur millor, han lograt transformar les coses. Per tant, des de Catalunya en Comú us cridem a que participeu en aquest referèndum, a que us mobilitzeu. Alguns direu, sí, però no li dieu referèndum i no dieu que això serà vinculant i no sé què. Mireu, l'únic que farà vinculant aquest referèndum és la participació, és l'únic. Dóna igual que si ve que hi hagi una llei que digui, no, i segur que a més el dia següent serà vinculant perquè no sé què més. El que cal és la mobilització. Necessitem superar el 9 de novembre. Necessitem que realment sigui el poble el que doni aquest mandat democràtic i no una llei electoral espanyola en el Parlament de Catalunya. Per tant, des de Catalunya en Comú, el que us cridem és a participar en aquest referèndum, voteu sí o no, participeu-hi. Perquè si no s'hi participa, perdem i ja sabem qui guanya. Pot ser un fracàs aquest 1 d'octubre? Sens dubte, però volem que ho sigui per al Partit Popular i els partidaris d'aquest règim. D'aquests que ens han negat, que s'han negat a pactar aquest referèndum, a donar-li el màxim de garanties, a que pugui haver-hi un procés deliberatiu com el que hauríem de tenir, en què poguéssim debatre entre nosaltres els pros i el contra de votar sí el dia 1 d'octubre. Perquè, no sé, jo crec que és el poble de Catalunya, som nosaltres els que hem de decidir com a catalans, quina relació volem tenir amb la resta de pobles de l'estat espanyol. I aquells que creieu que potser seria una relació federal o confederal, jo crec que aquesta relació confederal només es pot fer des de la igualtat. I aquesta igualtat implica, en tot cas si és de sobiranies compartides, passar per la independència d'aquest poble. No n'hi ha una altra. No hi haurà una altra manera que fins i tot s'obri un procés constituent a l'estat espanyol que sigui capaç de detectar els pobles o les nacions que conté. A mi m'agrada més, com vinc de la traducció del punt, parlar d'Ibèria. A mi la paraula Espanya em costa una mica de dir.
Penseu que Rússia es va deixar de dir Rússia, es va passar a dir Unió de Repúbliques Socialistes Soviètiques, perquè el nom de Rússia estava associat a una determinada opressió. Jo, la paraula Espanya, la sento, sap greu, però jo, com la sento, doncs, com un nom que per mi és una presó de pobles. No han lograt alliberar-se d'allò que vam sentir a Salamanca, del dret de conquista o altres coses. Però crec que és bo que també doncs, les classes treballadores i les classes populars que viuen a la resta de l'Estat puguin també alliberar-se del que jo entenc que és una opressió que tenen sobre elles. Per tant, quan hi ha el referèndum, insisteixo, és molt important, però el més important és fer-lo. D'acord? I no m'enrotllaré sobre el procés constituent, perquè si no el guanyem no tindrem procés constituent. Per tant, per poder tenir un procés constituent des de baix, que ho canviï tot, etc., cal passar per l'1 d'octubre. I guanyar-lo significa fer-lo, perquè fer-lo significa que de manera unilateral ens hauran de reconèixer la nostra sobirania. I això és bàsic. Tot haurà canviat, perquè si el poble de Catalunya el pot fer, també el podrà fer el poble basc i els altres pobles. Tot haurà canviat. Per tant, aquest 1 d'octubre no només estem anant a posar un vot a dintre d'una urna, estem canviant la nostra història. Jo vull ser protagonista del canvi d'aquesta història. Vull deixar de llegir les coses en el llibre de història. L'hem de canviar. I tots nosaltres tenim la capacitat de poder-ho fer. Com ho podem fer? Jo crec que és necessari debats com els que estem fent avui aquí. Les esquerres hem de deixar de mirar-nos de reull. Hem de ser capaços de construir un front únic de les esquerres. I també un front democràtic. No només està per al referèndum la gent que està d'esquerres. Això jo crec que és clar. Però el país que jo somio, aquesta República Catalana, doncs, companys, no és per fer una Espanya en petit ni perquè els que ens han manat aquestes 400 famílies ens seguissin manant sempre. Jo vull una República Catalana per les classes populars. La independència no és canviar la bandera, no és treure la rojigualda per posar la senyera o l'estelada. Si la senyera ens representa com a poble, l'estelada ens representa la llibertat que volem ara, però no és un canvi de bandera el que podem necessitar aquí. No? Per tant, hem de construir una república? Sí. El servei de les classes populars? Sí. Jo somio que hi hagi un govern d'esquerres? Doncs sí. D'Esquerra Republicana, amb la CUP, amb els comuns, ja ens discutirem. Jo seré dels que penso que m'agradaria que guanyessin els comuns. Si no, doncs no guanyarem, seran nosaltres. Però necessitem aquest govern d'esquerres. És absolutament necessari en aquesta república catalana. Per què? Perquè quan comenci aquest procés constituent, de baix a dalt, on ja res més serà igual, prou de privilegis, perquè el concepte de república va molt més enllà de qui escolleix el cap de l'Estat, és tota una visió, no?, de revocació de càrrecs, de retiment de comptes, de lleis en suport popular, de govern transparents, de sous com els que ha de tenir un obrer qualificat. Tot això ja ho vam aprendre, ja ho hem vist. Necessitem una Constitució que blindi els serveis públics, els drets socials, el bé comú, on cada persona, com l'ideal que tenim la gent que som d'esquerres, rebi d'acord amb les seves necessitats i doni segons les seves capacitats, no? I que puguem parlar de totes les sobiranies. Doncs acabo. Feu cafès amb la vostra gent, a la feina, a la família, parleu, bombeu dubtes, que la gent vagi i que la gent hi vagi. L'1 d'octubre és la nostra oportunitat de fer possible el somni dels primers republicans catalans, que deien, acabo amb aquesta frase, organitzeu-vos i sereu forts, instruïu-vos i sereu lliures, estimeu-vos i sereu feliços. Hem de saber construir el republicanisme del segle XXI. I això passa també per l'1 d'octubre. Merci.